Sota aquests panots que tot just s'acaben de col·locar, s'amaga la darrera tecnologia que contribuirà a canviar la fesonomia del Passeig de Gràcia per convertir-lo en la primera gran avinguda smart de la ciutat. Una avinguda que estarà farcida de sensors que permetran mesurar a distància des de la intensitat de la llum, a la humitat, al soroll, al trànsit de persones o fins i tot la qualitat de l'aigua de les fonts. De tota aquesta tecnologia, pràcticament l'únic que és visible en superfície són aquests armaris. N'hi ha 8 repartits per tot el passeig i distribueixen, mitjançant un mòdem, la informació que prové dels sensors, molts d'ells col·locats en faroles que esdevenen autèntiques torres de telecomunicacions, tant les noves, que incorporen llum LED, com les modernistes, que estan en procés de restauració. Les possibilitats que porta la tecnologia smart són infinites. Barcelona es vol convertir en capdavantera de les ciutats intel·ligents. Tot això està previst en un pla director que permet estendre el model a totes les reformes que es duguin a terme a la ciutat. A partir d'ara, per les obres que es facin a la ciutat, igual que no es concep cap carrer, cap espai públic sense el clavegueram, sense l'aigua, sense l'electricitat, doncs passarà el mateix. Qualsevol espai públic tindrà les telecomunicacions i tindrà la sensorització que a futur ens permetrà doncs, implementar tots els serveis que volem d'una ciutat intel·ligent. De fet, aquesta tecnologia ja forma part de la vida diària de molts barcelonins. El 22 arroba i els entorns del Born Centre Cultural són des de fa mesos un banc de proves de la tecnologia smart. S'han col·locat, per exemple, sensors en contenidors. Tota aquesta informació és consultable mitjançant dades obertes a través d'internet i comprovar en temps real, per exemple, si un contenidor està ple. L'àrea blava i verda també incorporen un sistema per saber si hi ha places lliures, una prova pilot que ha obtingut bons resultats. Abans de l'estiu està previst que s'instal·lin a les Corts 500 sensors d'aparcament. Un banc de proves, doncs, que s'ha ideat per estendre's a les properes reformes que han d'engegar, per exemple, a la Diagonal, al Passeig de Sant Joan o al Paral·lel.